Els llaços grocs al centre de la polèmica. Ciutadans havia convocat una manifestació de suport a la persona que presumptament va ser agredida quan en retirava. Unes 600 persones, segons la Guàrdia Urbana, s'han concentrat davant del Parc de la Ciutadella just on van tenir lloc els fets. Entre les consignes, crides contra dirigents independentistes i també contra els Mossos d'Esquadra, qüestionats els últims dies justament per haver identificat persones traient simbologia groga. I crits també contra aquest mitjà. Quan l'ambient s'havia escalfat per l'acció d'un activista antifeixista, un càmera de Telemadrid ha estat increpat. Uns quants manifestants han pensat que era treballador de TV3 i han vist uns detalls grocs del seu equip que han confós per llaços. ¡No me toques! ¡Es de TV3! ¡Me está amenazando! Després el càmera ha estat envoltat. Una dona li ha estirat la càmera per darrere i ell ha reaccionat exhibant un cop a un home. Just després, el càmera ha estat agredit per unes quantes persones que l'envoltaven i els Mossos han intervingut per acompanyar-lo fora de la concentració. Ciutadans ha condemnat l'agressió i l'ha atribuït a infiltrats ultras. Todas las agresiones son condenables, siempre, no hay ningún tipo de justificación. Inés Arrimadas també s'ha referit a la feina de TV3. Cuando la persona agredida es una mujer constitucionalista, hemos visto cómo la televisión pública de Cataluña ha puesto en duda su versión, ha puesto en duda sus lesiones, ha puesto en duda el motivo por el cual se ha producido esa agresión. Tot i no convocar-la, els populars també han decidit afegir-se a la manifestació. A l'exministre Dolors Montserrat, uns manifestants li han retret el paper del seu partit. Tiene más culpa el PP que nadie. Montserrat ha criticat que Pedro Sánchez hagi arribat a la Moncloa amb els vots dels independentistes. Un suport, diu, que ha tingut conseqüències. Tenim a un govern d'Espanya passiu, responsable per omissió i per la deixació de funcions a l'hora d'aquesta crescuda aquí a Catalunya, del trencament de la convivència.